Des de Ciutat Vella no està en venda i l'Assemblea de Barris per un Turisme Sostenible hem reservat un pis turístic il·legal anunciat a Airbnb, propietat d'una persona que posseix i lloga d'aquesta manera fins a 12 pisos a tot Barcelona. L'objectiu d'aquesta acció és denunciar a nivell públic, administratiu i mediàtic els nefastos efectes de la proliferació de pisos turístics a la ciutat i la complicitat i impunitat d'Airbnb. És una ciutat que... Prenem aquesta vegada una nova via d'empoderament veïnal denunciant i demostrant el problema des de dins. Fem servir la pròpia plataforma digital Airbnb per tal de desmuntar també el seu mite d'economia col·laborativa. En aquesta acció, el grup Ciutat Vella no està en venda ha escollit una finca en què només hi ha pisos turístics il·legals, al cor del barri gòtic, buidada de tota veïna o veí anys abans. Ha reservat un d'aquests pisos i des de dins l'ha denunciat a la direcció dels serveis d'inspecció de l'Ajuntament de Barcelona, a Hisenda, als mitjans de comunicació i a la societat en general. Doncs hem fet aquesta acció perquè coneixem la dificultat que hi ha normalment per a la tasca inspectora de l'Ajuntament de Barcelona de comprovar que efectivament són pisos turístics il·legals, tot i que ho sàpiguen prèviament. Aleshores, el que hem fet en aquesta ocasió és reservar un pis turístic i denunciar-lo des de dins, acollir la inspecció i mostrar-los totes les dades, tota la documentació. La finalitat és denunciar una vegada més, però aquesta vegada amb moltes més proves, el desplaçament que fa la indústria turística del parc d'habitatge cap a edificis d'explotació turística. Això el que fa és reduir el parc d'habitatge, pujar enormement els preus de lloguer i, conseqüentment, expulsar el veïnat dels barris. Thank you.